Si fas cas de tot el que et diré, podries arribar a viure com un rei. Com un rei? Sí. Sí, i què he de fer? Tranquil, a veure, un moment, calma. Primer necessito una armilla, uns guants, un barret i unes botes. I unes botes? Sí, em sembla que tenia alguna cosa per aquí darrere. A veure si aquest noi ho porta, ja ho veureu. Sí. Mira, justament aquí. Mira, jo tinc. A veure, molt bé. Tot aquí, una armilla, uns guants i botes. Mira més segur. Quin avorriment! Veieu aquest castell? Doncs jo visc aquí. Soc la princesa Rosita. I el meu pare és el rei enfadat. I no riu mai. I sabeu per què no riu mai? Per què? Perquè sempre està enfadat. Sí, per què? Aleshores, la vida al castell és molt, però que molt avorrida. Això no pot anar bé, és una bogeria. Ei, quina noia més maca. Però si és la princesa Rosita. Vaig a dir-li alguna cosa. No, quina vergonya, perquè ella és una princesa i jo només sóc un pobre moliner. Bé, ara ni això. Serà millor que me'n vagi. Ei, què fas aquí? Qui, jo? No. T'estava esperant, A mi? I per què em buscaves? No, això no... Va, vinga, que tenim coses a fer, va, espavila. Però què hem de fer tu i jo? No hem de fer res, no. Però tu qui ets? Què fas aquí? Jo... Jo sóc el gat amb botes. Ets un gat? No, jo no sóc un gat. Jo sóc en Pau, el fill del moliner. Jo sóc la princesa Rosita. Caram, quina princesa més guapa. Però quines coses em dieu? De veritat em trobeu maca? No. Ah, no? No, vull dir que sí, vull dir que no he estat jo qui ho ha dit. Ah, no? Doncs qui ha sigut el gat? Sí, esclar, és que he estat jo. Trobo que sou un insolent. No, però és que no ho he dit jo. Ja està bé de voler-me enganyar. No, és que ho he dit jo. Perdó, és que ho he dit jo, hola. Sí, ho he dit jo. Un gat que parla? Un gat que parla, sí, un gat que parla, què passa? Però això no és possible. Sí que és possible, el que passa és que no escolteu mai el cantant. En Sant Pau! Pastarada! I els diners! Més pastarada! Aquí vinc les setmanes. On són? Qui són? T'has de tu. Sí, allà, on també n'hi havia. Jo no les he agafat. Soc Fidel el gat i vinc a parlar amb sa majestat, el rei enfadat. Un gat que parla? Aquest soldat que deia enfadat és un gat que parla, un gat que parla. No t'enfadis, Esther, jo conec aquest gat. El coneixes? Doncs això ho vull veure els meus propis ulls. Endavant, Fidel el gat. El rei enfadat us espera. Quina gràcia. Li he dit que venia a veure el rei i el soldat s'ha desmaiat. Majestat? Aquí. Aquí, on? Aquí vam acostar. Darrere? No, a l'altre costat, a darrere. Darrere? A darrere, a l'altre costat. No, allà darrere. Així quan dius que puc conèixer el marquès de Trentrepas? No, de Carabat. De Carabat.
costat. Sí, veureu, princesa. El meu amo estava fent aquí un bany aquí al llac. De sobte han vingut uns lladres i li han pres tota la roba. Però li han fet mal. No li han fet mal, no. El que passa és que Clara està dins del llac descullat, no té roba. Desastre, quin desastre. És gravíssim. Tu tranquil, que jo soc molt fredolic Ah, sí? i sempre porto moltes capes de roba. Aquí l'Imperio, veu? Li puc deixar alguna camisa de les que porto jo? Veu. Ah, molt bé. Per exemple, aquesta mateixa, Molt bé. que és enamorat al Palau. Perfecte. O aquesta de quan vaig fer la primera comunió. Caram, Fins i tot que li va bé. li podria deixar aquesta per quan vaig a Lloret. A Lloret de Mar, caram. Sí. Molt bé. La Lloret és maca, eh? No, aquesta me la quedaré jo, Aquesta se la que m'agrada molt. Molt bé, no, aquesta per vostè. Molt bé, tinc majestat. Gràcies, això per mi. Perfecte, molt bé, molt amable, eh? Hi ha un petit problema, Sí. majestat, encara, eh? És que... Cap on és, home, cap on és? És de Carabàs? I és un bon amo? Segur? Aquí ningú diu mentides, no? Ah, pensava, Princesa, esteu molt guapa, oi? Hola, Pat. Tranquil, no t'escuriré. Porque aconsegueixis fer-me aquesta caravana. Gràcies, molt amable. ja m'han dit que sou un molt bon amo, senyor Franquens? Sí. Però el seu castell on és? El meu castell? Perquè teniu castell, no? Sí, para. El gat amb botes m'ha dit que està allà, a dalt de la muntanya. Sí, com se'm pot oblidar, clar, tinc el castell allà dalt de la muntanya. Sí, és veritat, és que a vegades em despisto una mica. Arribarem ràpid per allà. Per allà, recordem el gat amb botes. Princesa, benvinguts al castell de Carabàs. Ara sí que veig que sou tot un cavaller. Sí, el de castell,